Anem a la participació de tots aquells que hem pogut viure la manca de material o de recursos com la llum o la calefacció, la insuficiència d'aules d'acollida o especialistes com psicòlegs. Posterior al tancament de cicles formatius, transportarà un pla com superar les línies de batxillerat, amb l'evident conseqüent de la massificació il·legal de les nostres aules, com és el cas de la meva classe. I és necessària la ponència, però actualment són 48 estudiants. És per això que a hores d'ara el nostre professorat es veu obligat a retallar el temari doncs es fa impossible accedir-nos a un laboratori o una aula especialitzada com la de tecnologia o preparar-nos millor per la selectivitat. És per això que hem vist i viscut aquestes primeres setmanes als instituts i escoles i per tot el que sabem que podria passar si continuem callant que cridem tots els estudiants de secundària obligatòria i postobligatòria a crear assemblees dels centres i unir-se i fer aquestes mobilitzacions com les que s'envien avui a l'assemblea d'estudiants de l'ICE de Tecnologia. Com el proper dia 13 i 14 d'octubre que estarem a l'institut tard de nit. Doncs així, el temps d'oficina a les nostres ocupacions que pretenem organitzar i estudiar l'ocupació secundària en els propers mesos. D'aquí la filosofia de la vaga japonesa, perquè si no ens donen mitjans per poder estudiar, nosaltres ho haurem d'aprendre. Contra les retallades i les modificacions de les aules, estudiants, unim-nos.